gràcies, moltíssimes gràcies. Benvinguts al Late Show amb Marc Giró, que resulta que sóc jo. Marie Kondo? Marie Kondo, tu. Meu tia? Marie Kondo? Que Marie Kondo, tu. No, escolta, per favor. Que sí, que Marie Kondo jo. Però puc acabar, joder? És que has saltat la primera de canto. Que heu de defensar totes les causes i tota l'estona. Quin caràcter. Que deia que Marie Kondo, l'autora que el 2014 es va fer famosa amb el llibre La màgia de l'orden... L'autora que es va fer famosa amb el llibre La màgia de l'orden, Marie Kondo, on ens descobria que si ordres el teu espai transformes la teva vida, perquè ella suposava que teníem tots una vida de merda, que havíem de transformar tant sí com no, ara resulta que s'ha fet enrere i aposta pel caos. Un aplaudiment per Marie Kondo, clar que sí. Som lliures. Sí, senyora, Marie Kondo, molta gràcia, molta gràcia, molta gràcia. Escolta, aquesta pàjara és una fenòmena, perquè primer ens va vendre que havíem d'ordenar i ara que ho tenim tot impecable, vol que ho desordenem. Ens vam gastar 20 pavos en un llibre per ordenar la nostra vida de merda i ara n'hem de gastar 20 més per desordenar el que havíem ordenat. Ole el teu perrús, Marie Kondo, ole el teu perrús, clar que sí. Però es veu que aquesta senyora té un fill o dos fills, no sé quants fills té, eh? Però, esclar, com que tenia un toc amb la neteja que flipes, s'ha adonat que si et passes el dia ordenant mitjons, m'entens, els teus fills es despendulen. Perquè, a més a més, cal deduir que el seu marit era un dropo de campionat, que no es deu implicar en les cures familiars i bla, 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 que era un imbècil de llibre. Mira, potser, Marie Kondo, el que hauries de fer és engegar-lo a Can Pistraus, fer-te feminista radical, que és l'única manera de ser-ne, radicalment, llogar-te a un advocat i divorciar-te amb Marie Kondo, t'ho dic. Mira, com que la Marie Kondo aquesta ens ha donat permís per instal·lar-nos en el caos més absolut, ahir vaig sopar hidrats de carboni. I aquest mateix matí he trucat i he acomiadat a la meva psiquiatra. Però la meva psiquiatra va dir que això no funciona així, que no s'acomiada un psiquiatra com qui acomiada un guionista. Per cert, tu. Sí, sí, tu. Estàs acomiadat, acomiadat. Sí, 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 no cal que facis el tonto. Agafa les teves coses i al carrer. Aquí també sembla que acomiadar guionistes. Total, que he acomiadat a la meva psiquiatra, perquè jo ara vull deixar de ser una persona cabdal i obedient. Ara el que vull és penetrar una relació completament tòxica i romàntica. Embogir total, m'entens? Vull un mascle ibèric, que em tinguin albis i que em faci love-bombing, slighting, hofstinging, ghosting, caspering, zombing, breadcrumbing, benching, fisting. Jo vull un maromo que aparegui sense avisar, que em faci l'amor apassionadament, en plan empotraitor, i que quan acabi se'n vagi sortint per la finestra saltant per les teulades. Vull un guerrer que em deixi saciat i en pau fins la propera vegada. Vull un fugitiu i un mascle com els d'abans, que em crucifiqui i que em deixi amb ganes de més, de molt més. Gràcies, Marie Kondo! Gràcies, perquè la podem estar boges, boges de remater! Benvinguts al caos! Comencem!